Sheila, tu vas anar a conèixer la que ha estat considerada la millor empresa per treballar en l'any 2014. És el premi que reben fins a 50 treballadors, és una empresa més petita, és CyberClick, i vam anar a veure si realment l'ambient és el que s'explica, perquè els mateixos treballadors són els que han decidit el premi. Allà, doncs, hi ha comunicació horitzontal, no hi ha horaris, horaris flexibles, i tots els números de l'empresa es poden consultar. De fet, el David Tomàs, el director, ens va dir que ja fa 7 anys que treballen així. I el més important d'aquesta empresa és que centren molts esforços en la contractació. La confiança, aquest és el punt de partida, no? O sigui, partim de confiança que puguis fer l'horari que vulguis, les vacances que tu consideris, perquè sabem que una vegada acordem uns objectius, que els fem en comú, doncs tu respondràs al màxim. No? Aquí la idea és que cadascú sigui com un petit líder, no?, de la seva àrea, és a dir, no hi ha jerarquies, és molt horitzontal, i bueno, tens una sensació de llibertat molt gran i d'autonomia amb la teva feina que et fa sentir, doncs, los que confíen en tú y eso va al mol, ¿no? Hace 10 meses que tengo una niña. Yo, la verdad, tengo la suerte de poder decir hoy por la mañana me quedo en casa porque la niña tiene fiebre. Y mañana tengo que trabajar desde casa, por ejemplo, porque no hay quien la vaya a buscar al mediodía, así que me toca quedarme. Els processos de contractació solen ser bastant llargs. Primer de tot fem bastantes entrevistes i jo crec que hi ha una particularitat i és que no es contracta una persona que la resta de l'equip no l'hagi conegut, no l'hagi entrevistat i estigui d'acord en que aquesta persona formi part de la companyia. Si és un sí, si la persona ens agrada, tot sol ser un sí de tothom des del principi. No hi ha com gaires, bueno, desacords en aquest sentit, no? Tots sabem com detectar aquella cosa que busquem bastant ràpid. Que realment no hi ha un millor que l'altre, no? Aquesta idea de la jerarquia no té sentit. Cadascú té feines diferents o tasques diferents, però no entenem per què una persona ha de tenir molts més privilegis que una altra. Llavors estem tots junts per poder comunicar-nos, no hi ha despatxos de cap persona, i sí que hi ha bastantes sales de reunions per poder interactuar molt ràpid, per poder comunicar-te. I llavors també doncs, intentem que hi hagi una mica d'espai on puguis relaxar-te. No? Si dius, mira, demà arribaré a les 12 perquè tinc unes coses personals a fer, ningú no et preguntarà tampoc quines són aquestes coses. No? Això sí que et fa sentir molt afortunada, sí. Intentem doncs, cada dia mesurar la felicitat que tens tu a la companyia amb semàfors, que puguis valorar si estàs en verd, en àmbar o en vermell, i ens assentem a parlar d'això. Un cop per setmana, una de les mètriques de l'empresa és veure com estan aquests semàfors. Ens hem d'adaptar als nous temps. Els nous temps són mòbils, són flexibles, on doncs, les connexions d'internet i les possibilitats de comunicació permeten treballar des de casa, treballar des de l'oficina, i poder-ho fer de forma igualment eficient de les dues maneres. No? És a dir, depèn de cada persona, se sentirà més còmode o menys treballant des d'un lloc o des d'un altre. Jo crec que és una evolució natural que, de mica en mica, s'anirà produint.